Investigadors de la Universitat Rovira i Virgili treballen per demostrar els efectes beneficiosos de la dieta mediterrània. Reus és un dels centres on s'està desenvolupant la investigació que també té present les malalties cardiovasculars. Reus comptarà a partir d'ara amb 6 nous dispensadors d'anticonceptius per a coloms. Amb aquesta iniciativa de 34.000 euros de pressupost es busca controlar la colònia d'animals a la capital del Baix Camp. En esports, el Reus Deportiu Miró cau novament davant de Lleida Llista i perd la tercera plaça de l'Hockey Lliga. En tota la temporada, els roig i negres no han pogut superar el rival de la terra ferma. I la devoció i la tradició s'han unit un cop més en la celebració de la benedicció de Rams a Reus. Els fidels s'han reunit en palmes i palmons a diverses places de la ciutat per celebrar l'inici dels actes de la Setmana Santa. Bona nit i benvinguts al Notícies. És conegut que la dieta mediterrània és una de les més recomanables i saludables del món. Així ho vol demostrar el projecte Predimed Plus, que estudia quins efectes té aquesta alimentació sobre les malalties cardiovasculars. La Universitat Rovira i Virgili a Reus és un dels centres d'Espanya on s'està desenvolupant aquesta investigació. Fa 3 anys que l'Enrique va visitar per primera vegada la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili. Ho va fer per començar a participar al projecte Predimed Plus, una investigació sobre nutrició que vol demostrar els beneficis directes de la dieta mediterrània. L'Enrique va canviar la seva alimentació i rutines diàries i ara n'està notant les primeres conseqüències. Yo antes tenía el colesterol, el malo, tenía algo elevado, ahora lo tengo súper bien. Luego tenía los triglicéridos exageradísimos altos. Ahora los tengo ya mínimos y todo gracias a la alimentación, este tipo de alimentación mediterránea y un poco de ejercicio físico que hago y ya está. L'estudi Predimed Plus té una durada de 6 anys i obliga els voluntaris a seguir unes indicacions d'alimentació concretes, consumir més productes vegetals, reduir els processats i substituir la carn vermella per carn blanca o peix. Unes mesures que, juntament amb un augment de l'activitat física, volen demostrar les conseqüències de la dieta sobre les malalties cardiovasculars. El que hem vist, bàsicament, és que les persones que segueixen aquest patró que nosaltres recomanem, doncs, són capaces de perdre pes i mantenir-lo. Això s'associa a molts beneficis sobre la salut, des de que li puja el colesterol bo a la gent, els hi baixa la tensió arterial, milloren el sucre. En total hi ha 6.800 voluntaris adscrits al programa a tot Espanya i 480 a Reus. Aquest estudi vol donar un pas més enllà al projecte Predimed, que ja va demostrar que el 30% de les persones que seguien la dieta tenien menys possibilitats de desenvolupar un infart o problema cardiovascular. I no deixem de mirar cap al món de la salut i l'alimentació i es preguntaran quina és la relació entre la poma de polpa vermella i el colesterol. Doncs això mateix és el que estan estudiant en aquesta línia el Centre Tecnològic Eurecat, l'Hospital Sant Joan de Reus i també la URB. Busquen determinar si el consum d'aquesta poma pot reduir l'anomenat colesterol dolent, una investigació que necessita duplicar el nombre de voluntaris actuals i arribar a superar la centena. Des d'aquest gener, l'Eurecat ha posat en marxa un estudi que vol comprovar si el consum continuat de poma de polpa vermella ajuda a reduir els nivells de l'anomenat colesterol dolent. Per aquest motiu, juntament amb la Universitat Rovira i Virgili i l'Hospital Sant Joan de Reus, miraran l'efecte que tenen diversos voluntaris comparant el consum de la poma de polpa vermella amb el d'una blanca o beix. Aquestes pomes es consumeixen durant 6 setmanes i es compararan els seus efectes amb una poma que no té aquest pigment, no té aquest polifenol. És una poma de carn blanca. Però a la vegada, si demostrem que aquestes pomes de carn vermella redueixen el colesterol LDL, hem de consumir un producte que només tingui aquest pigment, que és una infusió d'un fruit vermell que es diu arònia. Per determinar si una persona pot o no ser voluntària, només cal que aquesta es dirigeixi a les instal·lacions de l'Eurecat per tal d'analitzar-ne els seus nivells de colesterol. Tenim, en aquest moment, 66, una quinzena ja han acabat i necessitem 120. Per tant, estarem molt agraïts i agraïdes que vinguin més participants a l'estudi. Bàsicament s'ha de tindre més de 18 anys, no ser fumador, tindre una mica de colesterol dolent, és a dir, que dius, el tinc molt bé, però puc fer baixar una mica més, i pràcticament ja està, no prendre medicacions.
La poma de polpa vermella és un producte recuperat provinent d'Àsia. A Europa es va deixar de conrear amb l'entrada de la poma de carn blanca. L'estudi es complementa amb un estudi de sang, orina i femta de les persones que han ingerit durant un mes i mig aquest producte. I no deixem el món de la investigació, però canviem d'àmbit. Avui, a l'espai de l'entrevista, volem mirar cap a noves maneres d'adquirir habitatge. Per això saludem a la investigadora de la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la Universitat Rovira i Virgili, Rosa Maria García Teruel. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. L'últim any s'ha estès l'ús al territori de les criptomonedes o aquesta moneda digital. Es pot aplicar també en el món de l'habitatge? Sí, com sabeu, des de 2009 es va crear el Bitcoin, que va ser la primera criptomoneda, és a dir, un diner que no té un suport físic, sinó digital. I més enllà de l'avanç tecnològic que això va suposar, molts sectors es van fixar en la tecnologia que utilitza, que se'n denomina blockchain. Aquesta tecnologia ens permet anar registrant les transaccions, ja sigui de moneda, ja sigui d'una propietat, per exemple, d'una forma segura, protegida criptogràficament i a més pública. Llavors, des de l'àmbit de l'habitatge això es va veure i des de llavors han anat sorgint aplicacions que fan ús d'aquesta tecnologia i tenen la finalitat d'anar traient intermediaris en l'adquisició d'habitatge. Per tant, ara mateix hi ha compra-venda d'habitatges a través de la criptomoneda, dels bitcoins? I comença bé. Hem de diferenciar dues coses aquí. Primer, hi ha compravendes d'habitatge que es fan pagant el preu en bitcoin, que de fet a Tarragona l'any passat ja va haver-hi una. El que passa que el procediment va ser normal, ordinari, dins del mateix procediment, amb un notari, amb una intermediació immobiliària. I a part d'això de satisfer el preu en bitcoins, també estan sorgint, com comentava, aquestes aplicacions que més enllà de pagar amb criptomoneda, el que permeten és que de forma gairebé instantània es pugui adquirir una propietat. Llavors, d'això sí que hi ha exemples, per exemple, plataformes com Homeland o Atlant. El que passa que moltes d'elles estan en fase d'implementació i no han dut a terme transaccions immobiliàries de forma generalitzada, però ja s'hi estan posant. Per tant, els beneficis de l'ús d'aquesta moneda al món de l'habitatge és la rapidesa o n'hi ha d'altres? Bàsicament, l'agilitat. Clar, normalment per comprar altres tipus de béns de consum, com un llibre, doncs ho podem fer online en qüestió de segons. Per contra, l'adquisició de l'habitatge sempre ha estat un procés molt farragós, que necessita molt de temps i que necessitem visitar bastants intermediaris. Llavors, han vist aquests sectors l'agilitat com un de les avantatges fonamentals d'aquesta tecnologia i més tenint en compte les noves generacions que estan acostumades a la immediatesa del món digital. Però, a més, també s'ha vist que pot suposar una gran reducció de costos a l'eliminar certs intermediaris, alhora que dona publicitat d'aquestes transaccions i prevé també la corrupció en països que no estan desenvolupats, perquè aquests registres virtuals no poden ser modificats, de manera que es pot anar comprovant que tot estigui correcte. I a eliminar aquests intermediaris no hi pot haver riscos també o falta de confiança en les dues cares? I tant, en l'actual estat de la tecnologia sí. Per exemple, aquestes iniciatives que estan sorgint no fan un control de les parts, és a dir, en moltes ocasions ens trobarem que no sabem realment qui és el venedor, qui és el comprador, i això, a part dels problemes generals de prevenció del blanqueig de capitals que pot comportar, a nivell del consumidor pot suposar, primera, que no tinguéssim certesa, pot ser, de si el venedor és realment propietari d'aquell habitatge que ens està venent, perquè... No tenim un certificant, no? Clar, no hi ha una interconnexió en el registre de la propietat actualment. Llavors no tenim aquesta certesa. A més, al no saber a vegades la identitat de les parts, no es pot fer un control de la capacitat. Imaginem un menor d'edat que vol vendre un habitatge o vol hipotecar. És complicat. A part d'això, òbviament, podria haver altres riscos perquè està, ja us he comentat, la tecnologia desenvolupant-se, però bé. Des de la Càtedra d'Habitatge estem liderant un projecte per analitzar aquests riscos i veure quines podrien ser les seves solucions. Tot això sempre tenint en compte que un avenç tecnològic o una major facilitat o reducció de costos mai pot anar en detriment dels drets dels consumidors, que en l'actualitat molt del rol que s'està donant a terme és per part dels notaris i els registradors que garantitzen que tot el procés sigui correcte. I aquest projecte té una data límit? Fins quan l'executaran? Sí, fins final d'any. Llavors tindrem uns resultats, Exacte, i ja tindrem a veure com aquesta tecnologia, quines són aquelles mesures que poden fer que es desenvolupi la tecnologia
en l'àmbit de l'habitatge, però sense perjudicar els consumidors. Doncs a Rosa Maria García Teruel, investigadora de la Càtedra UNESCO Habitatge de la URB, ens quedem a l'espera de conèixer aquests resultats. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Bona nit. L'Ajuntament de Reus ha instal·lat 6 dispensadors de pinso anticonceptiu per reforçar el control de la població de coloms. Els nous aparells distribuiran aliment amb nicarbacina per tal de reduir la fertilitat de les aus. Des del consistori es demana també la col·laboració ciutadana i del sector de la restauració, atès que si es continuen alimentant els coloms, aquest pinso especial perdria l'efecte. L'Ajuntament de Reus continua la lluita contra la superpoblació de coloms, aquest cop amb punts d'alimentació anticonceptiva. El consistori ha instal·lat 6 dispensadors de pinso amb nicarbacina, un complex que redueix la fertilitat de les aus. Aquesta eina de control es provarà durant 2 anys i s'afegeix al paquet de mesures que ja impulsa l'Ajuntament. Són uns dispensadors automàtics que distribueixen aquest pinso esterilitzant que conté el producte de la nicarbacina. La distribució del producte acostuma a estar entre els mesos de març i novembre, que és els mesos on ells el que fan és la posada d'ous i, per tant, hem d'intentar que en aquest període es distribueixi el pinso. Tot i que el producte no té cap afectació per als humans, s'ha instal·lat en punts sense accés públic i on hi ha una densitat de coloms més alta. Els aparells s'ubiquen a l'Ajuntament, l'Antic Hospital i l'Estació Enològica, juntament amb la seu d'Aigües de Reus, La Palma i el carrer de Balmes. L'efectivitat del tractament augmenta quan l'animal s'alimenta únicament del pinso anticonceptiu. És per això que el consistori demana no alimentar les aus amb restes de menjar. Estarem molt al damunt en els propers mesos sobre les terrasses perquè estiguin, netes a terra, primera perquè és una obligació que tenen amb la concessió i segona perquè els coloms, si no, estan menjant damunt les taules. Durant les primeres setmanes, els aparells dispensaran blat de moro no tractat per acostumar les aus al seu funcionament. El contracte s'ha adjudicat a l'empresa Loquímica per un import anual de 34.000 euros. I un apunt en matèria judicial. Finalment, Reus tindrà un 8è jutjat de primera instància. Així s'ha publicat en el butlletí oficial de l'Estat d'aquest dissabte. De fet, una decisió que ha pres el Ministeri de Justícia que inclou la creació de fins a 75 noves unitats judicials a tot l'estat espanyol de cara a aquest 2019. Es tracta d'aconseguir un nou jutjat. Aquesta petició ha estat històrica per part del Col·legi d'Advocats de Reus. Aquest ha de permetre descongestionar el servei actual després que el mateix Tribunal Superior de Justícia de Catalunya reconegués certs retards i disfuncions, ja que haurien calculat que els jutjats d'instància de Reus ingressarien més del doble dels assumptes que marquen els mòduls del Consell General del Poder Judicial. I canviem de qüestió perquè Riudecanyes s'ha bolcat un any més amb la Fira Tastabert. El bon temps ha afavorit l'afluència de gent que ha visitat el municipi. Els productes ecològics i de proximitat han estat els protagonistes, però l'esdeveniment també ha vestit el poble amb la temàtica de l'oest americà i s'han realitzat diverses activitats paral·leles. Dia esplèndid per celebrar la 12a edició de la Fira Tastabert. Els carrers de Riudecanyes s'han omplert de visitants en un esdeveniment que té per objectiu promoure els valors de l'agricultura tradicional, ecològica i els productes de proximitat, així com donar a conèixer les labors artesanals. És per això que en la fira s'hi han pogut trobar estants de tot tipus, així com les mostres d'oficis antics. Nosaltres venim cada any. L'única cosa que l'any passat vam vindre i va ser un desastre perquè va fer molt mal temps. El van aplaçar i el dia que, i aquest any, venim amb ma tieta i dic, tieta, reserva't el dia 13 per anar a la fira. I no, molt bé, ens agrada molt tot això d'antiguitats i comprem botifarra, tot el típic que se sol comprar quan vens en una fira d'aquestes. Nosaltres és que vivim a Vilanova d'Escornalbou i com és un poble que està aquí al costat i cada any ja per costum ens agrada veure, perquè per tot el que fan. Com a novetat d'enguany, el municipi s'ha vestit al més pur estil de l'oest americà, una decoració per tot el poble on cada entitat riudecanyenca també s'hi ha sumat adequant elements del Far West. Vaja, per a mi ho han fet bastant bé. Bastant bé. És que ha sigut diferent, I unes disfresses molt... Ha sigut diferent i les disfresses, sí. Molt ben fetes. I la gent ho ha aprofitat portant-les. Fa 8 anys venim quasi cada any. I cada any plou, i aquest any ha estat el primer dia que ha fet un ventet i un dia meravellós. La vegada que venim a la fira, no a Riudecanyes, però sí a la fira, i ens hem menjat uns bunyols i un de bacallà boníssims i amb un tas de vins fantàstic. Per acompanyar la fira també s'han dut a terme diverses activitats tant infantils com pels adults.
un tast d'oli de vins, un concurs de pintura ràpida o la representació del teatre musical La història de l'Oest americà han estat algunes de les propostes que els visitants han pogut gaudir en aquesta edició del Tastaver. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part dels esports parlarem de la caminada popular Reus La Pineda, que ha batut 2 rècords. Fins ara. El Reus Deportiu Miró ha empatat 4-4 aquest dissabte al Palau d'Esports. En aquesta jornada 25 de l'Hockey Lliga, els de Ponent han aconseguit posar a les taules el marcador del Palau d'Esports en l'últim minut de maig, provocant així el repartiment de punts i deixant els de Jordi Garcia amb 7 de venjança. Finalitzat aquest duel, el roig i negre certifica no haver guanyat els de Ponent en tota la temporada. Amb aquest resultat, els homes de Jordi Garcia es distancien 2 punts més del Liceo, situant-se quarts amb 51 punts. El proper partit torna a ser al Palau d'Esports davant del Club d'Hoquei Caldes el pròxim dia 27 d'abril a les 9 del vespre. La caminada popular Reus La Pineda ha batut enguany 2 rècords històrics, una participació de més de 1.100 persones i un total de 2.300 euros recaptats. Coneguda per ser la caminada solidària que acull més adeptes, l'edició d'aquest 2019 ha reunit fons en benefici a la Fundació Amics Joan Petit a favor dels nens amb càncer. L'any Joan Petit i la caminada popular més famosa de Reus, units en la lluita contra el càncer. D'aquesta combinació només en poden sortir coses molt positives, com són 2 rècords històrics. La marxa Reus La Pineda ha aconseguit recaptar enguany un total de 2.318 euros i hi han participat més de 1.100 esportistes, gent de totes les edats que ha volgut aprofitar aquest diumenge primaveral per treure a passejar la seva solidaritat. Es una iniciativa muy buena porque es para la Fundación del Cáncer y todo lo que sea para ayudar y cosas de estas del cáncer, pues voy a venir. A part de que toca molta gent, jo diria que tot el que siguin causes, que es necessitin recursos per fomentar el que sigui, l'ajuda solidària, diners en efectiu per a alguns col·lectius, com per la investigació, s'hi ha de ser. I amb una cosa saludable encara més, i gratuïta per nosaltres, és l'aportació voluntària. La caminada Reus La Pineda ha volgut acollir-se als actes que s'emmarquen dins el torneig Joan Petit. Reus és enguany la ciutat anfitriona d'aquesta iniciativa que té com a objectiu recaptar fons per combatre el càncer infantil. Tot i que la inscripció a la caminada ha estat gratuïta, els participants han pogut contribuir a la causa gràcies a una urna situada tant a la sortida de la ruta com en l'arribada. En el dia d'avui, en concret, en aquesta caminada solidària, hi ha 3 maneres de col·laborar. Una, posant els diners en la urna, ara en la sortida. L'altra, posant els diners a la urna, en l'arribada, a la Pineda, que també l'haurem traslladat. I l'altra és directament fent els ingressos a la fila 0 del compte solidari del Joan Petit. Una ruta de 13 quilòmetres que ha fet parada a la Torre d'en Dolça, un paratge singular enmig d'un recorregut planer. I tota aquesta informació la podran veure ampliada al programa esportiu d'aquesta casa. Què hi trobarem, Berta Tret? Doncs, Anna, avui parlarem d'aquest partit del Palau del Reus Deportiu Miró davant el Lleida que ha fet que els roig i negres perdessin la tercera posició. I també, al plató del Cercle Central a la secció poliesportiva ens visiten 2 participants del Baix Camp a la Titan Desert, la cursa de mountain bike més dura del món, ara, a 2:15 del vespre. Famílies, joves i adults s'han congregat a diverses places de Reus per celebrar la benedicció de Rams, una festa que uneix tradició i devoció i que dona el tret de sortida a la Setmana Santa. La benedicció del diumenge de Rams rememora l'entrada solemne de Jesús a Jerusalem amb els seus deixebles. El moment àlgid de la celebració és quan els fidels aixequen palmes palmons, branques de llorer o oliveres i el mossèn els beneeix. És un acte simbòlic que atrau molta gent, ja sigui per devoció o tradició. Pero normalmente sí venimos, solemos venir y bueno, pues porque nos gusta, porque es la tradición desde que éramos pequeñitas y siempre lo hemos hecho cada año, pues ahora seguimos. No som massa religiosos, però per tradicions venim sempre aquí a fer això de la palma. I si podem venim amb els nets i amb els fills, i si no nosaltres. Els infants ben mudats viuen la festa amb molta il·lusió i llueixen els rams que majoritàriament han rebut dels seus padrins, mantenint la tradició. Pues a mi me l'ha regalat la meva padrina, que és la seva mare,
A mi me l'ha regalat la seva mare, que és la meva padrina. La meva padrina me l'ha comprat i me l'ha comprat rosa perquè fa un munt de temps que me la compra i sí, llavors m'agrada. El meu padrí m'ha regalat el palmó per vindre aquí a beneir la palma. La palma me l'ha regalat als meus pares i cada any vinc aquí a beneir la palma. Un cop acabada la celebració, molts dels infants afirmen que guardaran les palmes i palmons beneïts fins l'any que ve, però no tots. Donaré la palma a l'església perquè la cremin i l'any que ve, el dimecres de cendra, utilitzin les cendres per donar-les a altres persones. Quan ja s'acaba la festa i arribem a casa, la palma la guardem a l'armari. La deixo a la meva habitació fins l'any que ve. La prendo i la guardem al balcó. Quan acaba la festa, em menjo les xutxes i la guardo al passadís. La benedicció dels rams va lligada a l'Eucaristia dominical de cada església. A Reus, la més multitudinària és la que es fa a les Peixateries Velles, seguida de la missa a la Prioral. I amb la mostra Manifestacions de l'ànima de la pintora Montse Valdés de la Galeria Anquins arribem al punt i final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimarts tindrem un dia amb alguns núvols amb la possibilitat d'algun ruixat anecdòtic a la matinada. Les temperatures seguiran força estables, suaus igual que el cap de setmana, tant les mínimes com les màximes. El vent bufarà de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.